La Festa Major de Canovelles tindrà enguany com a tema principal el món del cinema. Precisament aquesta temàtica serà la protagonista del segon Carnaval d'Estiu, una proposta única a la comarca. El programa d'actes d'enguany inclou una setantena d'activitats amb la participació d'una quarantena d'entitats. No hi faltaran els actes més multitudinaris, com el jamón jamón, la catxarrada o el concurs de truites de patates. Aquest any és Canovella Ciutat de les Estrelles, relacionat amb el cinema. El Carnestoltes començarà el dijous a la nit, després del concurs de truites, no? Després del Correbous. I penso que s'ha d'anar impulsant, és el segon, penso que ha d'agafar la força aquesta, de ser un Carnestoltes consolidat dintre de la comarca. Tres informadors mediambientals es passejaran pels carrers de Canovelles informant els ciutadans per promoure el reciclatge de deixalles generades durant la festa. A més, enguany, el municipi s'assuma a la campanya No és no contra les agressions sexistes. Tres informadors repartiran polseres per promoure aquesta iniciativa que vol incentivar la tolerància a les festes. Tindrem tres informadors al carrer, donant unes polseres del no és no, o sigui, no a la violència, a la tolerància i al respecte al meu espai, amb un telèfon d'emergència per si succeís algun problema, i a més tindrem tres persones en els llocs on possiblement podríem trobar-nos més problemes, que sobretot són a les nits. Per primer any, la Festa Major comptarà amb una app anomenada FM Canovelles 2017. Els usuaris que se la descarreguin podran seguir des del seu mòbil o tauleta tota l'actualitat d'aquests dies de festa.